ens uneix al municipalisme, una força sense la qual no s'entén la Catalunya d'aquests dos segles. Les diputacions hem estat i estem al costat dels ajuntaments, al costat de les persones, atenent des de la proximitat, arribant sovint més enllà doncs correspon, perquè som els alcaldes i alcaldesses, regidors i regidores, i coneixem els veïns i les veïnes pels quals treballem. Aquest aniversari també pot ser una oportunitat per aconseguir transformacions en la gestió importants, plantejar-se el model territorial, però també el model d'administració i ficant la ciutadania al centre, òbviament, com feu vosaltres sempre, diputacions i ajuntaments.